si no, ho deixaria aquí ara i dins la seva assistència. Hi ha alguna... Seré molt breu. Has comentat aquí molt el tema de traçabilitat i jo aquest tema el tegia, el tema de transparència en tota la cadena de distribució, des del sector primari fins que arriba el consumidor. De tal manera que el consumidor tingui eines per conèixer exactament el que està comprant. S'ha comentat que això és difícil, que és complicat, que la gent no acaba d'entendre bé el concepte de traçabilitat. Jo voldria remarcar que i aquí el que falta pot ser una coordinació llarga de tota la cadena per establir mecanismes més eficaços. La tecnologia existeix i la tecnologia cada dia és més barata i jo penso que això s'haurien de muntar grups de treball al llarg de la cadena perquè tots els elements parlen entre ells i parlen el mateix llenguatge i codis de barres i equipaments de hardware. Tot això avui en dia és molt barat. No hauria de ser una excusa per no tenir bé una traçabilitat i que el consumidor no pugui arribar al lloc de compra del producte i saber d'on ha vingut i quan ho han pescat i tota la informació que s'ha fet. No sé, és el comentari que hauria de fer i diverses persones han comentat aquest tema, no sé si el primer grup voldria contestar aquest tema o té alguna idea de què es pot fer. Algun comentari més? Llavors ho deixem aquí. Nosaltres persistirem en el nostre empeny de seguir treballant en aquesta línia. Ja tenim uns espais i uns equipaments com l'espai del PES que ens ajuden moltíssim i esteu emplaçats i convidats a que les jornades que segur que tractaran d'algú semblant pugueu assistir. Gràcies i sobretot disculpeu per el retard.